Hòstia, això és boníssim, Us he de dir que la presó... Estan molt malament a la presó. Sí, però us he de dir que la presó no ha causat estralls en el Iago. No. No, que està estupend. L'únic els cabells. Sí, però trobo molt bona cara. No fas cara de petit, eh? No fas cara de petit. Es pateix. I tant que petit, pobre. I aquesta samarreta? És bo, això. Hòstia, és boníssim. L'ha passat per... És més barat. Llibertat era massa car, perquè et cobren les lletres. Això ho hem posat en anglès. I el Safe Acebes de Polònia i el Free Iago... Que no hàgim de posar aviat Free Max després que t'enxampin. Amb la joia podries fotre... Amb el que cobraràs de la joia podria haver fotut Llibertat Iago. A veure, Bernat Quintana, making of d'aquesta seqüència que hem vist, ara ens ha explicat la realitat del Jordi Balmanya, però a la ficció, on ho heu rodat, a quina hora, el iu-iu que li ha donat a molta gent d'aquesta taula i molta gent a casa, si el vas passar tu, també explica. Bé, vam rodar al cementiri de Sant Andreu, vam obrir una tomba de debò, no sé de qui... És veritat. Que jo hi tinc el meu avi enterrat. Així que això, home. Com es diu, de cognom? No, estava... Bueno, era una tomba arran de terra, vull dir, tot això suposo que estava previst justament perquè no ens compliquéssim més la vida del compte. I ho vam fer a la nit al cementiri de Sant Andreu, aquell que està per sobre la Meridiana. Sí. Va ser molt tranquil, el rodatge, això sí que ho vam tenir. Molt silenci. Molt silenciós. Però la caixa era de veritat. Aquells espontanis que es van quedar mirant. A veure, Bernat, la caixa era de veritat i pesava molt. Perquè pesen Déu-n'hi-do, molt. estava buida, evidentment, i pesava bastant. Jo crec que si hi hagués hagut algú de debò, realment ens hauria costat més, tot i que vam intentar que ens pesés, però pesava de debò el taüt aquest. No, però deixant a banda que sigui ficció, el iu-iu que dèiem, rodar de nit en un cementiri, per molt que sigui ficció... Clar, en el tros que rodàvem estava molt il·luminat, no? Però si t'anaves una mica... La Sílvia i jo, a part de que fem unes voltes així corrent per agafar aquesta cosa com la respiració així accelerada i tal, però si t'anaves una mica lluny d'on estàvem rodant, realment feia una mica d'angúnia. I al cor hi estem molt acostumats al cementiri. Jo recordo que també de nit vaig anar al cementiri perquè s'havia mort el meu company i em vaig quedar dormint al banc. Sí, jo crec que el cor té una làpida allà, ja expressament ja té una... Pel que pugui ser. En el cas del Marc Clotet, home, Marc, hem de dir una cosa, clar, que tu vas entrar al cor, no diríem de rebot, però sí que un dels últims a arribar al cor, i Déu-n'hi-do el paperàs, Déu-n'hi-do el personatge, perquè t'hem vist, escolta, espectacular. No, la veritat és que he tingut molta sort amb el personatge perquè ha començat des del principi que va entrar, allò increixendo i aquest final fins a Setmana Santa ha sigut increïble. I res, molt content per haver pogut tenir aquesta sort de treballar un personatge amb aquesta profunditat. És que tu l'has humanitzat molt, s'ha de dir també. Moltes gràcies. No ens en podem oblidar. Ja ha ficat en molts problemes el Max, que fins ara era el més normal. Però a mi m'encanta el Max, el que està destapant gràcies a Iago. Ho trobo una parella fantàstica. No, m'agradeu molt i trobo que és la parella... És molt maco que per una parella vagis a per una cama. Sí, senyor. Si te l'estimes tant com el Max estima el Iago, sí. Recordem la setmaneta que ha tingut aquest... A veure, a mi m'agradaria saber qui era d'aquesta taula que va dubtar que la Berta estigués morta. No la vaig encertar gens. Tu vas dir que no estaria morta, la Berta. Que no estaria morta, i sí, n'ha estat. Una s'equivoca a la vida, i tan sovint. Jo que la vaig veure i realment... És morta. Estava estupenda encara. Ho pots certificar, no? Ho pots certificar. A veure, la seqüència del Radovan, Déu-n'hi-do també, que et vagi passejant la navalla per aquí, no sé si... Sí, bueno, era una navalla de mentida. Ja, però el senyor fa por, eh? El senyor fa por. És estranger, aquest actor? No, és el Nico Baixas, és d'aquí. Em sembla que ha voltat molt per tot arreu, però... Té coses de dansa, crec. A mi el que em meravella és l'amor que hi ha entre aquestes dues persones. Com ni la presó és capaç... Aquells hi té. Ja en parlarem, perquè el començament és una cosa malament. I després amb els anys... la cosa refreda. Però la pregunta seria si un amor pot portar tantes proves com aquest. O sigui, tan enamorats s'han d'estar per aguantar tot això. Reivindiquem això. I que es toquen la mà a la presó, i és que m'agrada molt. Són sentimentals, perquè és que... I la relació entre la mare i el fill, també. Home, vas ter tu ets pare. Sí, bueno, aviam, d'entrada no és la mare... És a dir, no és la mare carnal, i teòricament des de fa poc temps. Però, a més, és el primer acte d'amor que hi ha entre mare i fill bèstia. Home, és que jo crec que la Clara sap que si l'ajuda ara recupera el Max. O sigui, la Clara... Que si no l'ajuda... Bueno, és que si no l'ajuda, és que clar, aquí també tenim un segon aspecte, és a dir... Se'n va la caixa. Hi ha molts missatges que no els podeu estar llegint. Jo no crec que la Clara, de tota manera, no crec que ho faci com buscant
una redempció, una compensació, no ho fa a canvi de res. Però no ha estat a justament per l'altura. això és amor de madre, no? S'ha de dir que la Clara no ha estat a l'altura com a mare. No. Perquè realment, quan està tot tan perdut i tan malament, aleshores té càrrecs de consciència. Està molt bé el Max com a parella que la Clara com a mare. Esteu rebent molts missatges, els millors actors, els més guapos. Què us diuen pel carrer? He vist Són els créixer el col·legues, la Max. família. La família, els amics. Sí. Si realment el Iago estés a la presó, tindria visites, una cua de visites cada dia espantosa. Sobretot nenes. És a dir, si el Marc estés a la presó, el Iago hi és. Bueno, ara tenim un problema greu, que és el que deia abans la Pepa, que apuntava, que és què passa ara quan tenim una profanadora de tombes que surt amb un mosso d'esquadra. Que el mosso d'esquadra, a més, és l'encarregat del cas. Que, a més, ell, el que acaba de fer ell és també per anar al trullo. Ell està dins i de moment està allà tancat, amb la qual cosa ens esperen uns dies que Déu-n'hi-do. És que perquè el Iago, llavors, a partir d'ara, Friago. Per això la samarreta, per això aquest Heu de fer una pàgina web, heu de fer friago.com. Explica molt bé quina està la samarreta. Les heu anat a fer aquest matí? Les teniu fetes? Què ha passat? A veure. Bé, ha sigut una idea conjunta que ha sortit aquest matí i sí, les hem anat a fer aquest matí. També ho posa al darrere, També ho posa al darrere. Però això ha sigut perquè... A veure, no ho veiem, Bernat, treu de la jaqueta. Hosti, que fort. Per davant i per darrere. Ja, feinada, tu. Ara, hosti. Molt bé. No, però això que ho posi al darrere ha sigut perquè hem anat a un lloc d'esports i no ens hem fixat com ho hem demanat i clar, estan acostumats a posar el número i el nom a darrere. I quan ens han donat ja, ostres, no, que volem que estigui davant. I heu anat vosaltres, eh? A més a més, no hi heu fet anar ningú, hi heu anat vosaltres, la gent del cor de la ciutat va fer-se les samarretes amb el Que friago. imagina't allà anar a la botiga, que hi hagués gent que veu el cor de la ciutat que diu, hòstia, fem una samarreta friago, hòstia, que fort. Avui, Setmana Santa s'ha disparat. Què t'agradaria, Bernat, que li passés al teu personatge, que li passés al Max a partir d'ara? Clar, tenint en compte que tu ja ho És que ja sap el que li passa. Trobo que té molta sort, aquest noi. Doncs la veritat és que... No ho sé, no sé què dir-te, no... Tu ara ja saps què li passa al Perquè, personatge amb això, no? Fins a final de temporada. Sí, Li més o passen coses menys, bones, més o menys. Pues espero que segueixi tenint aquesta capacitat de treure's la carrera tan bé sense I de estudiar. tenir aquests maletins de medicina tan fantàstics. És que jo la gent que conec que fa medicina no surt de casa. Però Escolta, jo també et diré que jo agafaré el un llibre de la moment, Pepa. i és veritat que no li hem dit al Bernat que ens ha impressionat que el Max vagi amb el maletí sempre preparat per curar qualsevol que es trobi amb la mà trencada, I el la mà gran partida dubte per la és meitat. el Marc, en aquest cas, el Iago, perquè clar, és evident que sortir o t'escapes o ho tens molt complicat. Per tant, jo no sé si a partir Les d'ara... samarretes també haurà fet guanyar molts punts. Jo crec que la presó és que no sortiran d'altra manera. No veurem visos a la presó, Haurem de veure la No, i a més hi ha manifestació convocada al Tribunal Superior de Justícia de Catalunya. Deixem-me dir una cosa, forever. Gràcies, Bernat, gràcies també al Marc Clotet. Un aplaudiment per ells. Gràcies. Va.